Teatre grec. El Teatre Grec és un espai a l'aire lliure, situat a la muntanya de Montjuïc. Va ser construït l'any 1929 amb motiu de l'Exposició Internacional de Barcelona de 1929. S'inspira en el Teatre de Pidaura. És obra dels arquitectes Ramon Reventós i Nicolau Maria Rubió i Tudurí. Va ser construït en una antiga pedrera. Ocupa una superfície de 460 metres quadrats i té un aforament de 1.900 espectadors. S'hi representen obres de teatre, especialment durant el Festival Grec. El Teatre Grec, Teatro Griego, es un espacio al aire libre situado en la montaña de Montjuïc. Fue construido en 1929 con motivo de la Exposición Internacional de Barcelona de 1929. Se inspira en el Teatro de Pidauro. Es obra de los arquitectos Ramon Reventós y Nicolau María Rubió y Tudurí. Fue construido en una antigua cantera. Ocupa una superficie de 460 metros cuadrados y tiene un aforo de 1.900 espectadores. Se representan obras de teatro, especialmente durante el Festival Grec.